La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha intervingut en el Fòrum Europa Nueva Economia. Acompanyada del president de la Generalitat, Ximo Puig, i altres membres del Consell, Oltra ha afirmat que l'actual govern valencià ha apostat per fer de la recuperació i normativització dels drets socials una bandera de justícia i un element identitari dels valencians i de les valencianes integrats en el Codi Social. Este és el motiu pel qual crearem, a través de la nova llei de serveis socials incluïts, un marc que reconeixerà el dret universal als serveis socials com a propis i inalienables de totes les persones, que transformarà la concepció assistencialista pròpia de visions caritatives de les antigues polítiques socials en una concepció moderna de drets subjectius i abast universal que l'administració ha de garantir i procurar en qualsevol circumstància. La vicepresidenta, que ha centrat la seva intervenció en parlar de visibilitats i invisibilitats, ha afirmat que l'actual Constitució presenta símptomes inequívocs d'esgotament i per això ha advocat per una reforma en defensa dels interessos del poble valencià. La realitat que vivim demostra que cal buscar un nou encaix constitucional de les diferències territorials i novetats socials. Des del meu punt de vista, la necessària reforma constitucional ha de fer-se amb el concurs de les comunitats autònomes, que representen la diversitat territorial. En particular, la Comunitat Valenciana ha de formar part del debat, perquè les valencianes i els valencians deixem de ser invisibles en el disseny del nou marc que, més tard o més prompte, es configurarà sense cap dubte. Oltra ha defensat que un sistema potent que garantisca el compliment dels drets socials pot ser un tret definitori del poble valencià que crea un sistema de benestar i protecció del qual els valencians i les valencianes puguen sentir-se orgullosos.